I com els explicàvem abans, mentre per alguns avui és un dia de tornar a les classes, per a d'altres encara és dia de gaudir de festa major. És el cas, per exemple, de Vilanova del Camí, que des del dia 1 de setembre està celebrant la seva festa i avui, en el seu dia, encara hi ha moltes activitats i moltes propostes. Mireia Aguilella, bona tarda. Et trobes al mig d'un d'aquests actes, oi, de festa major? Molt bona tarda, Guillem. Gairebé no et sento, perquè és que aquí comença a haver molt d'ambient. Darrere nostra s'estan preparant la gent per un concert d'havaneres que començarà d'aquí molt poc. I aquí també a propet hi tenim preparant-se el rom cremat, el famós rom cremat que acompanyarà aquestes havaneres. Queta, hola, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Queta de la Comissió de Festes Voluntària, que no falla aquí cada any, eh? Cada any que estem aquí a la Festa Major. Com esteu vivint la festa? Pues muy participativa. Después de estos dos años tan horrible que hemos pasado, este año ha sido una fiesta, pero participativa de verdad. Muy bien, muy bonito. Des de la comissió organitzeu molts actes, oi? Com quins aquest any? Estamos colaborando con el ayuntamiento, somos gente de aquí de Vilanova, chicos, pues son mujeres y hombres, y organizamos, pues mira, organizamos el primer día, vamos al pregón, y organizamos un pica-pica para toda la gente que acude. Después organizamos un vermut popular, que es del ayuntamiento también. Y después la comisión tenemos un dinero que ganamos con la venta de gorros y de abanicos y todo, y lo invertimos en un tat de fruta para los niños de todo Vilanova, de todos los que quieren venir. Una particularitat que teniu aquí al poble de Vilanova del Camí és que en la festa també es veu representada tant la cultura andalusa com la cultura catalana, que així són els habitants que viuen aquí. I tant, vivimos los extremeños, los andaluces, aquí hay diversidad de culturas, y vivimos, unos participan en una fiesta mayor, otros en otro evento, y así vamos. Per això l'altre dia estàveu preparant rebujitos i avui estem preparant rom cremat. Rom cremat, el rom cremat es una cosa de cada año y una cosa que se hace, como así los bailes o los conciertos son variables, el rom cremat es una fiesta de cada año. No falla. No falla. Moltes gràcies, Queta, que gaudeixis. Gràcies a vosaltres. I seguim per aquí, perquè anem a veure com s'està preparant aquest rom cremat. Ostres, quina escalfor que fa per aquí. Hola, Andreu, com estàs? Bé, aquí preparant el rom. Encara no hi ha foc aquí, eh? La famosa flama encara no ha aparegut. La flama ha d'estar una mica fosc perquè es vegi bé. Ara es nota el foc, però no es veu. Fa molts anys que prepares el rom cremat aquí a Vilanova del Camí per la Festa Major. Jo el preparo aquí des de l'any 2006. Abans ho feia un senyor que es deia Quadres. Quan va traspassar ell, llavors vaig fer càrrec jo de la festa. Veig allò vestit de mariner, veig que el teu nom està representat aquí en el logo de la samarreta. Sí, home, és que algun nom havíem de posar, no? I vam posar el meu nom i el d'un altre company, que també va iniciar la cremada de ron, però que avui, per motius de feina, doncs no ha pogut estar-hi. I com es prepara aquesta recepta? Teniu algun secret aquí a Vilanova o com ho feu això del ron cremat? La matèria prima és primordial. El rom pujol, no faig propaganda, però és boníssim. Llavors, es posa una mica de canela, llimona, sucre i uns grans de cafè, que es vagin tostant aquí. I això dona un resultat que, si després us quedeu, ho podreu provar, dona un resultat boníssim. Perquè quan estarà preparat i quan es pren? Durant les havaneres, després, abans? Es pren normalment a la segona part de les havaneres. Aquest any procurarem que sigui cap allà a les 8, 8 i alguna de la tarda. Teníeu ganes ja de tornar a fer una festa major allò amb tots els ets i uts, després de dos anys de restriccions? Home, fa dos anys que amb la punyetera pandèmia que no la podíem fer i aquest any, per sort, gaudirem d'ella. I per aquí també tenim el fill, oi, que remena? Què vol parlar, el fill? Generació. Veig enfeinat. Vosaltres també en veureu o només el prepareu? No, també el tastarem. Algun que l'altre. I com ha anat aquesta festa major? Perquè avui és l'últim dia, però fins avui suposo que heu participat d'altres actes. Sí, s'han fet molts actes. Un nou que s'ha fet aquest any, que no es feia, també era la caracolada, que es va fer divendres, que antigament es feia una sardinada. Però ara últimament ho van canviar i ara es fa la vinyalada, que es diu, i va estar també molt bona. Per allà darrere t'acompanya la senyora també des de fa molts anys, preparant el rom. Sí, també des d'aquí soc jo, ella m'ajuda sempre. O sigui, ho fem quasi en família. En família, i vam començar, que nosaltres érem del grup dels gegants de Vilanova del Camí.
i vam començar a fer-lo com a geganters. I ara, doncs mira, continuem fins que aguantem. Molt vinculats a Vilanova i a la Festa Major, eh? Moltes gràcies, Andreu, que acabi d'anar molt bé la festa. I nosaltres ja ens anem acomiadant perquè sembla que les Havaneres estan a punt de començar i no ens ho volem perdre.